important no tornarà a ser la mateixa després que una variant passi pel mig del territori. Els ciutadans de la Bisbal estan dividits entre els partidaris que volen que passi pel nord i els que volen que passi pel sud. Per això estem aquí, perquè la doctora TT farà un diagnòstic d'aquesta ciutat. Anem a veure com estan les palpitacions dels bisbalencs. Està fatal, Està fatal. Bueno, després li receto jo algo. Vale. Lo escoltaré primer per veure com està. A veure, respiri. Respiri. Jo ja ara, ja com facin la variant, jo ja no hi seré. És pels meus fills, però per mi, tant ja tot el que hi ha ara ja m'està bé. Nord. La gent diuen faran el que vulguin. Vull dir que no... el que pugui dir la gent, ja ho tenen fet els que ho han de fer. Seguirem escoltant a la gent a veure si trobem algú que estava realment malalt. Respira. Estàs un poco nervioso, Estàs un poco nervioso. Sí, tengo frío. Ah, no, es por la variante. ¿Cómo estás viendo que la gente reacciona en todo esto? ¿Hay mucho malestar? No, conmigo estaba muy bien. ¿Sí? Está muy bien, sí. ¿Tú qué quieres que pase, por el norte o por el sur? Por el norte, mejor. No ha fet res. No? No. Per què? Però no està notant aquí entre el poble una divisió de la gent que s'havia estat molt unida a la gent de la Bisbal i ara per culpa d'això? No. No? Nord. Aquí me diu que a vostè no li és igual. Que vostè prefereix que passi pel nord. No. M'ho diu al seu cor. No. Mentira. No. I ho he vist a Barça? Visc a Catalunya. Aquí a la Bisbal hay mucha gente de fuera. Yo soy de Aragón. Soy de Córdoba. A los gallegos van para todas partes. Sí, pero, vivo aquí. Pero estoy en Andalucía, soy de Andalucía, andaluza. ¿Pero vive en la Bisbal? Vivo en la Bisbal. ¿Desde hace cuánto? Pues mira, desde que me casé, a los 28 me vine aquí. ¿Y cuántos años tiene? 78. Pues felicidades. Sí, 78. Estoy con mi hijo porque me quedé viuda, llevo 22 años. Estoy con mi hijo aquí en otro sitio, en otro piso. No estoy en el piso mío. El piso mío está cerrado ahora, de momento. ¿Y usted sabe que aquí en la Bisbal van a construir una carretera que va a pasar o por el norte o por el sur y que la gente está dividida porque la gente no quiere que pase por su casa? Por su casa, ¿no? ¿Y usted qué cree? A mí me da igual. Yo no sé, luego no lo veo bien, no sé. No lo sabe. No sé. Le da igual. Me da igual, que pase donde quiera. Yo como es que no entiendo, porque no sé la que soy una... ¿Y usted dónde vive? ¿Más cerca del norte o del sur? Yo vivo aquí, cerca de aquí. ¿Cerca de aquí, pero cerca del norte o cerca del sur? Es que no entiendo yo de esto. Sí que estoy a la Bilbao, pero no sé. Home, jo, a veure, jo crec que molt també és per lo de la Illeta, no? Perquè, a veure, això d'aquí a la Illeta, si no passa per aquí, la gent diu que no aturarà, no? La gent. Però jo crec que si realment la gent vol passar per la Bisbal, per aturar-se, per veure el que és la Illeta, doncs jo crec que es aturaran igual, no? Que qui vulgui venir a la Bisbal vindrà igual, Vulgui venir a mirar ceràmica, a comprar o el que sigui, vindrà igual, qui vulgui venir. Per lo menos jo... Què vols que te digui? A la gent que els implica també te sap greu, no? Perquè si te... Coneixes algú que li impliqui? Sí, i està molt emprenyat. A mi, si me passés molt per davant de casa, tampoc m'ha... T'implicaries i diries no a la nord, no a la sud. Exacte. M'emprenyaria una mica, no? Tenia allò tot el dia, bum, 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 bum. Si passa per un costat, molestarà amb una gent, i si passa per un altre, molestarà... I ningú estarà content. Clar. On està aquesta gent, que no la trobem? Pues no t'ho sabria dir, però n'hi ha molta, molta i molta.
El que passa és que no sé si ara és el temps per fer-ho. Ah, però vostè està a favor de la variant? Estic fent la variant, sí. Però no ara, fa 25 anys enrere que estaria bé fer. Perquè molta gent diu que els comerços llavors hi haurà menys gent perquè ara no passarà pel mig, sí, i que la gent haurà de venir expressament. Què en pensa vostè d'això? Home, jo penso que ara potser sí que hi ha una mica de crisi, però fins ara que no hi havia crisi, entrar a la Bisbal era un problema. De fet, anem una mica tard, ara. Perquè és que si fa 25 o 30 anys que s'estan parlant, la gent ja s'està cansat, ja no, no d'allò. A veure com està vostè de palpitacions, a veure, respiri. Sí, veig que està bastant tranquil, sí, sí, eh? Sí, sí, home. Com que ja li és igual tot. Sí, m'és igual tot. Perquè ja s'havia fet fa 25 anys. 25 anys que s'havia fet, ja no es fa, vull dir que ja... I no sé si es farà encara, eh? Molt bé, i vostè que sempre està en contacte amb la gent, que, quina percepció en treu? La gent ja els hi fot. Fred i colet. Fred i colet, no sé com diu. Prefereix pel nord o pel sud, la variant? La verdad que no entiendo. Por aquí no entiendo nada. No sé cómo va esto. Es que yo de esto no entiendo nada, la verdad. Sé que hay gente que hay a favor y en contra. Si es para bueno, yo estoy a favor. Yo estoy a favor. Siempre que sea bueno para el pueblo. Ahora, de entender no entiendo ni favor. Para favorecer al pueblo yo estoy a favor. Ahora, si es en contra, pues estoy en contra. Yo siempre estaré a favor del pueblo, eso por supuesto. Claro. Dice mi marido que está a favor de que hace falta la variante. Ahora, yo como no entiendo, pero yo voy a favor del pueblo, ¿eh? No quiero que me echen de aquí. A veure, anem a fer un repàs dels símptomes. Pel sud semblaria que afecta més gent, que és més llarga i per tant més cara, i que té un impacte ambiental més gran. Mentre que pel nord trepitjaria un terreny agrícola. La situació està complicada, complicada, eh? Yo prefiero que no pase por ninguna parte, porque se pasa por un puesto, me afecta. Y se pasa por lo otro, me afecta. Pues yo prefiero que gasten el dinero en otra cosa, porque ahora turistas ya no vienen tantos como venían, ya está bien como está. No, no, que haga lo que quieras. Si van a hacer lo que les dará, da igual. I creus que hauria de passar per aquí pel sud? El que farem és agafar una mostra de l'ADN de la Terra. Ja tenim la mostra del sud. El govern ha rebut més de 6.300 al·legacions i firmes en contra de la variant de la Bisbal. Amb un resultat molt ajustat, guanyaria una miqueta els que estan en contra de la variant sud. Passeu a la meva consulta. Molt bé, doncs aquí tenim el diagnòstic. Us prendreu un Tranquilitz, cada cop us noteu una mica nerviosos, quan comenceu a veure moviment de terres, quan comenceu a veure els primers camions que arriben, I després, si teniu algun germà, doncs, que està a l'Orient Nord, que sou del sud o al revés, algun company de feina, algun amic, us preneu tots junts aquest antídot de germanor i no hi haurà cap problema. Us tranquil·litzarà, estareu molt contents i us oblidareu de tots els problemes. Així doncs, feu cas de les recomanacions que us dono i recordeu que la doctora Tete sempre està de guàrdia. Respiri, respiri. Pensa que la gent no està gaire tranquil·la, eh? Yo voy a favor del pueblo, no quiero que me echen de aquí.